Dos poblets veïns tenen una rivalitat amistosa des de temps ancestrals en l'elaboració de la cervesa i del pa. Comparteixen els camps de cultiu i els seus recursos i competeixen per veure qui aconsegueix ser el millor productor d'aquests dos derivats del cereal. Però abans d'anar amb el vídeo, doneu-li al botó de subscripció i pica la campaneta per més tutorials en català. Comencem! Beer and Bread és un joc de Scott Ames amb l'art del Michael Menzel, editat per Pegasus Spirou, que el podeu trobar a les botigues de la mà de Maldito Games. És un ingeniós joc de gestió de recursos per a dos jugadors. Haurem de recol·lectar cereals i llúpol, a més d'aigua, per poder elaborar tant pa com cervesa. Això sí, de forma equilibrada, ja que guanyarà la partida qui més valor tingui amb el producte del que hagi produït menys unitats. Situem el tauler entre els participants. Al tauler tindrem les zones de cada poble, que es divideixen en el forn, la destil·leria, el magatzem, la zona de riu, els camps, el calendari, la zona d'intercanvi i, per últim, les zones de millora. Barregem totes les cartes juntes i les deixem a un costat del tauler. Fem una zona de recursos fora del tauler. Posem el marcador de calendari a l'any 1 i entreguem el molí a la persona que començarà la partida. El joc es jugarà en 6 rondes. Les rondes senars es consideren anys fèrtils i les rondes parells, anys secs. En l'any fèrtil començarem omplint els camps amb els recursos que indica el marcador verd. Cada persona rep 5 cartes i comença la fase d'accions. Les accions disponibles són 3 diferents i totes les cartes es poden usar per fer-les totes. Cada zona de la carta determina el resultat. Si decidim conrear i guardar, baixarem una carta a la nostra zona recta dels camps de cultiu. Agafarem tant recursos com la part superior de la carta. Si en la mateixa ronda baixem una segona carta a conreu, agafarem els recursos de la nova carta i els que ens mostra en l'anterior. Els guardarem al magatzem, que inicia amb 9 espais disponibles. Si no tenim prou espai, podem intercanviar els recursos que ens interessin amb els nous i li entregarem al rival tot el sobrant, que podrà decidir guardar-ho o enviar-ho de nou al subministrament general. La segona acció és producció. Baixarem una carta al forn o a la destil·leria per produir el producte desitjat. La pissarra del centre de la carta ens indicarà els recursos necessaris que haurem de pagar. Un cop produït, li donem la volta i la deixem allà. Al principi, només podem produir un producte de cada tipus i per fer-ne més, abans haurem de netejar la zona. Cosa que es fa amb la tercera acció, millora i neteja. A la zona de sota de cada carta tenim una millora d'habilitat, que ens permetrà ser més poderosos a mesura que avança la partida. Trobarem millores de diferents tipus que ens millorarà diferents aspectes del nostre poble. Deixem la carta sota el tauler amb la millora visible i netegem la zona de producció, deixant els productes acabats a un costat del tauler, llestos pel recompte final. Un cop ben jugat amb tots l'acció i sempre que sigui en any fèrtil, intercanviem les nostres mans. Ara, la nostra rival jugarà amb la nostra mà i viceversa. Un cop juguem les 5 cartes, acabarem la ronda. Mirem qui té menys recursos al magatzem i li entreguem el molí de vent. Serà qui iniciï la següent ronda. Movem el marcador de calendari a la següent ronda. La següent ronda serà un any sec. En aquest cas, la fase de cultiu es realitza amb les caselles vermelles dels camps, molt menys productius. Les persones agafen les cartes que havien utilitzat en l'acció de cultiva i les posen a la seva mà i roben cartes fins a tenir-ne 5. A més, posarem 3 cartes destapades a la zona d'intercanvi. En aquesta ronda ja no ens intercanviarem la mà a cada acció, però sí que podem agafar carta d'aquella zona d'intercanvi i jugar-la immediatament amb l'acció que ens interessi, deixant al seu lloc una de les nostres cartes. Les accions a fer són exactament les mateixes descrites abans. Quan s'acaba l'any sec, descartarem totes les cartes de cultiu i les de zona d'intercanvi i passarem a l'any fèrtil. Un cop acabada la 6a ronda, passarem al recompte final. Cada persona comptarà els diners que obté dels productes que ha fet i aplica els modificadors i millores que hagi pogut construir. Ens donarà a cadascú 2 puntuacions, la puntuació pel pa i la puntuació per la cervesa. Cadascú agafa la puntuació més baixa de les dues i aquesta serà la seva puntuació final. Qui més punts tingui serà qui guanyi birra i pa. Què et sembla birra i pa? Birra i pa és un joc que funciona com un rellotge, un mini euro de gestió de recursos per a 2 persones, que destacaria un parell de detalls per sobre de la resta. El primer és els 3 usos que tenen les cartes. És a dir, que cada carta de joc et serveix per 3 accions diferents, cosa que et fa pensar quina uses i en quin moment la uses, sabent que si la utilitzes per una cosa ja la perds per l'altra cosa, que et fa prioritzar i pensar molt bé la gestió del tema. I l'altre que voldria destacar és la gestió de la mà, que varia segons la ronda en què estem jugant, si és un any fèrtil o un any sec. Amb els anys fèrtils som molt més generosos, tenim més recursos, no ens importa compartir amb el poble veí, però això quan estem de sequera doncs ens tornem bastant més esquerps i ja no compartim tantes coses. També m'agrada és xulo, trobo xulo el sistema de puntuació, que has d'intentar buscar l'equilibri
i no dedicar-te només a produir un tipus de producte, sinó que has de fer més o menys equilibrat perquè puntuaràs l'objecte del que tinguis menys beneficis al final. En definitiva, que és un joc molt bo mecànicament, que funciona a la perfecció, que et fica dins del tema i és molt original en la temàtica. I per mi és un joc que hauria d'estar en qualsevol ludoteca de parella jugaire, tot i que tampoc el veig com per ser un top 5 dins de la col·lecció a 2. O sigui, és necessari? Sí. Indispensable? Bueno, no. I fins aquí Birrepa. Recorda clicar like i subscriure't al canal per més tutorials en català, que a monodejuegos.shop tens un 5% de descompte comprant amb el codi AYASON i que ens has de seguir a totes les xarxes socials per més contingut relacionat amb els jocs de taula. Anem a fer una cervesa? Adeu!